hi ha poca novetat. El que he introduït es diu menjar de rams, és simplement un canvi que, a més, ho té previst la litúrgia i està manant, no? Que el capellà ha d'anar davant a la processó. Les portes de l'església estaran tancades, i menys per aquella gent que està impedida per caminar, i després el capellà anirà davant i tocarà en tres cops en la creu, en el portal major, per entrar. Això té una simbologia. Jesucrist està simbolitzat per el sacerdot, i l'església significa Jerusalem. De manera que aquest signe, no?, d'anar davant, i de tocar les portes, doncs significa que hem d'entrar a Jerusalem, i és signe de la Jerusalem celestial, no? De manera que no podem entrar en aquesta Jerusalem celestial, que és el cel, si no va precedida aquesta gent, nosaltres, de Crist. Sense Crist no se pot entrar en el cel. Bueno, això és el signe. Thank you.